Gràcies, Pilar. Bona tarda. Estava pensant, estàvem discutint ara, abans de discutir, sobre la taula rodona que precedent, no? I clar, xifres molt interessants, realment formes de pensar la cultura que potser estan una mica allunyades del que estem fent nosaltres, però que ens sembla que efectivament hem estat parlant del negoci de la cultura, dels prescriptors, del mercat, bàsicament de l'espectador com una estri gairebé de consum i com un consumidor, no? Llavors nosaltres volem donar la volta a això, no? Perquè la cultura d'alguna forma és allò que ens deixa respirar. Aquesta seria la meva definició. I que ens deixa respirar el mateix aire, tots junts. I ser conscients que el mateix aire que respirem pot tenir moltes definicions, però sempre és el mateix aire. Llavors, en aquesta respiració, que és més aviat la respiració de l'ànima, espero que m'hàgiu entès, em sembla que és important de pensar què és la cultura avui. Llavors, aquí estem representats, bueno, jo faig de moderadora, diferents àmbits d'aquesta producció cultural, que és més que una producció, és un pensament sobre la cultura. Jo me'n recordo que quan vaig ser anomenada directora del Jo de Pom, ara fa 10 anys, just 10 anys i quasi que jo penso 10 anys i mig, gairebé, en el moment que vaig estar començant a discutir el meu contracte de treball amb el meu Consell d'Administració, em va dir, no, és que nosaltres et posarem uns objectius. Llavors, el primer objectiu serà que cada any augmentis un 6% el nombre de visitants. Jo m'imaginava que en 4 anys ja hauria acabat, no? Perquè, clar, l'espai és petit. Llavors vaig entendre per què m'ho demanaven. Vaig entendre que em demanaven que augmentés els meus recursos propis, és a dir, bitllets, diners, que entressin diners, si entren visitants. El visitant és un tíquet. Un tíquet costa 10 euros. Doncs, augmentant els visitants, podem entrar més diners. Però vaig aconseguir, amb una discussió que mai oblidaré, convèncer-los que aquest objectiu no devia ser el prioritari, sinó més aviat el de construir una programació que acollís diferents tipus de públic i que aquests públics es creessin amb sinergies entre ells. És a dir, no parlar de públic, sinó de parlar de persones, no parlar d'espectadors i parlar de ciutadans. Però sabem que aquesta demanda no és aïllada. Jo no sóc l'única que té aquesta demanda, no. Sóc l'única directora a la que li han demanat això, n'estic segura. I que tots els museus lluiten amb aquesta espasa de Damocles, que és el desafiament de les xifres. Xifres que n'hem sentit moltes ara en aquesta primera taula rodona. Però el meu parer és que darrere aquesta falsa discussió no hi ha només les xifres. Les xifres ens importen, sí, és veritat. Necessitem vendre molts discs, carregar molta música, moltes entrades en els museus, a les òperes, etc. Però a mi em dona la sensació que aquesta discussió és una discussió molt perillosa i és una discussió políticament perillosa, perquè dona la tendència a convertir el ciutadà en un espectador aclaparat, de repent, aclaparat per les indústries culturals. El sentiment que jo he tingut ara, he pensat en aquesta taula rodona, que és molt interessant i que realment entenc totes les conseqüències de treballar dintre del món de el que diuen la indústria cultural, et dona la sensació que aquí la persona, l'ésser humà, el ciutadà, ha perdut la seva llibertat. La seva llibertat perquè es converteix en un consumidor. Per tant, estaríem davant d'una espècie de crisi de democràcia, si considerem l'espectador com em vinc de parlar. Aquest seria el tema que a mi m'agradaria que tractés a Marie-José Monzon, breument, sobre el rol dels museus. Nosaltres venim dels museus, o som creadors. El rol dels museus en aquesta mediació entre l'espectador i la cultura. Com ha dit la Pilar, la Marie-José Monzon és filòsofa, especialista en les relacions entre la imatge i la societat, és directora de recerca de la CNRS, del Centre Nacional de Recerca a París, i ha publicat
entre altres llibres, per donar-vos una idea que estem tractant, està tractant el tema que ella sap i de la que ella ha treballat, un llibre que es diu Homo Spectator, o un altre que es diu L'image peut-elle tuer, l'imatge pot matar, o fa un parell de setmanes, Confiscació de mots, des imatges du temps, la confiscació de les paraules, de les imatges i del temps. Per això penso que ella pot tractar bé sobre qui és l'espectador. Molt sovint, doncs, fem circular les imatges en sentit únic i prenent el poder sobre la vida del ciutadà sense que la mirada sigui capaç d'alliberar-se d'un destí fatalment sotmès a elles. Quan parlo d'imatges no solament parlo de fotografies, de vídeos, parlo de les imatges amb les que estem treballant. S'imposa potser un espai on el silenci d'aquestes imatges prenguin la paraula i on l'espectador es converteixi en ciutadà actor. Aquest és el treball de Marc Pató. Marc Pató és un fotògraf, és un artista que s'inscriu en la voluntat de desenvolupar projectes que s'adaptin sempre a cada situació. Treballa amb la gent. S'associa a persones per tal de dur a terme un treball de recerca documental i artística a través de la fotografia. I m'ha interessat portar un artista perquè aquí hem estat parlant molt de cultura, però una part de la cultura també la fan els artistes, els cantants, els cineastes, els productors, els realitzadors i també els artistes plàstics. Penso que és interessant veure des del seu punt de vista quina és aquesta relació entre com a artista i espectador, qui és l'espectador des del punt de vista d'un artista. El Marc Pató ens presentarà dos projectes que ha fet, bueno, un que va fet amb una associació que es diu Nepaplier i un altre que està fent ara a Bessier. Llavors hi ha tota una sèrie de preguntes. No podria ser la funció social del museu la de desplegar espais on imatges i paraules retrobin el sentit alliberador del gest, del pensament i de l'emoció? Hem parlat molt poc d'emoció abans, però existeix l'emoció, existeix el pensament i el gest, és la base de la cultura. No podria també ser el lloc on el ciutadà descobreixi l'invisible, l'obscuritat a través d'allò visible que ens forja com a subjectes i com a comunitat? Qui decideix què veurem? O què escoltarem? O què no veurem? Qui decideix qui veurà? O qui no veurà? Gaetana Berna ens parlarà de la seva experiència com a directora d'aquest lloc emblemàtic, el Centre d'Art Power Plant a Toronto, i les estratègies per adreçar-se al ciutadà. El Marc Pató és professor a l'Escola de Belles Arts a París, École des Beaux-Arts, i el seu treball es caracteritza per l'anàlisi d'una situació singular, d'urgència, en la representació de comunitats, de contextes socials i polítics. Moltes vegades treballa amb intervencions artístiques i crea una tensió entre el rol social de la institució i la complicitat amb la comunitat. La Gaetana Berna és curadora, és escriptora, és directora des del 2012 del Power Plant Contemporary Art Gallery a Toronto i ha estat també directora del Museu d'Art de la Joliette à la Naudière a Quebec durant 6 anys i ha estat comissària d'exposicions dedicades a Vasco Araujo, Alfredo Jarre, Pedro Cavitarais, Pedro Reyes, Quim Soja, Javier Télez, bueno, moltíssimes. Però a mi m'agradaria començar amb la filòsofa. Anem a pensar una mica, pensem tots junts i pensem quin és aquest rol de mediació de les institucions amb l'espectador. Marie-José, je te donne la parole. D'accord. Merci Martha de m'avoir associé à ce moment. Voilà. C'est plus clair pour moi. Moment. Jo diria, després d'haver escoltat la intervenció anterior, que voldria imaginar que tots quatre estem decidits a parlar del sentit i d'allò que significa compartir el sentit. I que no entendreu únicament el 30% del que dic, perquè hi esteu acostumats. La qüestió de la cultura, doncs, per mi o per tots els que estem aquí reunits,
és un esport de combat, és una lluita, és una escena de combat, perquè la definició de la cultura ha esdevingut objecte d'una divisió política i d'una lluita política de gran envergadura que parla de la construcció subjectiva de cadascú de nosaltres i de la construcció de la relació social, d'allò que compartim. I això, tu has parlat de l'espectador. Per què l'espectador? És, com havia dit Guy Debord fa més de mig segle, la societat de l'espectacle la que vol ensenyar-ho tot, donar-ho a veure tot i a poc anar envaint el marc social per substituir-se a la paraula, al pensament i a l'acció. Guy Debord anunciava aquesta societat de l'espectacle en la que l'espectador esdevenia merament un client o un consumidor, que és el que acabeu de dir. Que siguem espectadors o agents de cultura, què vol dir donar a veure? O darrere de la paraula cultura, que hauríem de donar a sentir, és a dir, compartir emocions, donar a saber, donar a pensar, a compartir, i sobretot que hem de fer per donar ganes d'actuar al seu torn. De quina manera l'espectador existeix? Només ha de ser esperat, construït per aquells que volen fer que ell pugui sentir, pensar, saber, perquè els altres han de convertir-se al seu torn en actors, actors en l'àmbit del pensament, dels fets, de tot. I aquest espectador que ha d'actuar és qui ens mostra qui està en el cor d'aquesta lluita avui. I diria que la cultura o el món de la cultura, quan venim d'un país com França, on hi ha un ministeri, on tenim el trist privilegi que es diu Ministeri de la Cultura i de la Comunicació, que ja mostra bé què és el que han triat a França enfront del règim de la creació, del pensament i del saber. Només podem compartir allò que comuniquem i les indústries de la comunicació esdevenen les reines del compartir. I en aquest àmbit que és una amenaça per allò que significa compartir les emocions, el saber, tenim un altre adversari davant nostre, perquè defensar l'escultura, insisteixo, és un esport de combat. I també tenim un altre vessant, el de la transmissió. És a dir, que tenim els artistes, que són creadors, però en aquest sentit m'interessa la pregunta de la Marta, perquè Marta gestiona una institució de transmissió, és a dir, indrets on s'ha de passar, s'ha de fer passar aquesta cultura, s'ha de produir alguna cosa per compartir i que han de donar com a resultat alegria, esperit crític i potser promeses de creació, perquè els llocs d'art han de seguir sent sempre llocs de revolució. I què tenim actualment davant de tot això? Davant d'aquest desig que tenen els responsables d'aquestes institucions? Què trobem? Davant d'ells tenen un primer adversari, que és, són aliats, per cert, de la indústria de la comunicació. El primer seria la tradició. És aquell que diu, jo transmeto la cultura perquè compartirem un exercici d'admiració, una antologia de les obres i de la memòria. Perquè el que heu de fer és saber. O el que està prohibit seria no saber. I el Ministeri de la Cultura, o el ministre de Cultura, es converteix
amb un ministre del culte, perquè és aquell que construeix els ídols. És, mai no haureu d'oblidar que existeix Vermeer o que Tutankamon és fonamental. I tot, etcètera, etcètera, etcètera. Això també poden ser coses més properes a nosaltres, però sí que aquesta injunció del culte, de l'idolatria i submissió a uns objectes que hem de conèixer, perquè si no seríem totalment incultes. Allò que sentim davant d'aquests objectes, allò que sabem, no és tan important. Hem de fer 3 hores de cua per veure una exposició de Vermeer i a sobre del tiquet posa que una persona té 60 minuts per veure allò que li han ensenyat. Suposo que ens quedem amb aquest, no sé si són 30 o 40%, deixo els percentatges per les persones més competents que jo per saber com el patrimoni en tant percent de la memòria col·lectiva ens assegura que no estem en aquesta categoria de gent inculta, que tindria, que es podria avergonyir de no haver compartit aquesta mena de pa quotidià. Per tant, tenim aquesta opció que és el Ministeri del Culte. Però el ministre del culte, el ministre de patrimoni, si vol que això funcioni, ha d'associar-se fraternalment al ministre de la comunicació, que és aquell que s'encarrega de les condicions òptimes de la difusió, de la rendibilitat. Quantes entrades heu venut? Per tant, que sigui en teatres, en museus, en institucions culturals, si s'ha d'arribar a unes xifres determinades, i també parlem pel cinema, estem fabricant les estrelles de la constel·lació, són aquestes vedets, i el ciutadà s'espera del ciutadà que faci cua per no ser un ignorant i que accepti aplaudir i participar o formar part d'una clientela de consumidors que permeti a la indústria cultural, perquè s'anomenen així, indústria cultural, sense vergonya, sense cap mena de vergonya. No, no, sense que ens, no cal que ens avergonyim. Doncs davant d'aquest enemic, que és justament aquell que hem d'afrontar en aquest ring, que és el de la cultura, inversament voldria parlar de la definició que he donat dels gestos, dels gestos de transmissió, de com podem passar-nos, podem compartir aquesta, tot això que ens hauria de transmetre alhora alegria, pensament i ganes d'actuar, que són els punts importants. Donar que pensar o procurar aquests recursos crítics que ens permetin d'accedir no només al plaer de veure, sinó al plaer de saber, això no ho fa el Ministeri de la Cultura, sinó el Ministeri de l'Educació. I què és l'educació? L'educació és aprendre a parlar, és accedir al màxim, o sigui, poder aprendre el que és la paraula per poder explicar el que un veu, poder debatir d'allò que estem veient de manera contradictòria, interrogativa i constructiva. Perquè justament l'àmbit de la creació i de la cultura són indrets de debat, i per debatre els temes han de ser reconeguts com temes de paraula i temes del desig. Com a subjectes de la paraula, això vol dir que les institucions que ensenyen
a parlar, que donen les paraules per expressar-nos, aquestes institucions que permeten que aprenguem les llengües o la traducció. La traducció és un dels gestos fundadors de compartir la cultura. Està molt bé que parlem de cultura catalana, de cultura francesa o de cultura islàmica o hebraica. Però les persones que passen tota aquesta informació són els traductors. Per exemple, si no hi hagués un treball sobre la llengua, la traducció en els règims per compartir, com va fer Walter Benjamin, per exemple, podem reconèixer la dignitat del subjecte, no com subjecte. L'espectador té ulls per veure, sí, però té un pensament que li permet construir una mirada. No n'hi ha prou per tenir ulls per construir una mirada. Per construir la mirada, el pensament ha d'estar sol·licitat. I el fet de sol·licitar el pensament en allò que anomenem un públic, perquè les institucions reben les persones, ni els cinemes, ni els teatres, ni les institucions acullen les persones una per una, sinó en massa, com a col·lectius, on hi ha unes cadires posades l'una al costat de l'altra i ens permeten comunicar sense fusionar. I les operacions de la paraula són constitutives d'allò que significa compartir la cultura a través de molts recursos, entre altres la traducció. El fet de compartir el saber, els recursos del saber, també es donen a través de la paraula i de les institucions, perquè aportar les paraules també és important. Però jo diria fins i tot que les obres d'art, que els gestos de la cultura, el fet de compartir sabers, de fer aquesta distribució, només poden fer-se a nivell de l'emoció, de la sensibilitat. Un filòsof francès, Jacques Rancière, anomena compartir la sensibilitat. Compartir el saber, compartir la paraula, és cert, però també vol dir poder compartir allò que per a l'espectador, per a l'auditor, significa augmentar les seves ganes, no només de pensar, sinó també de fer. Perquè donar a veure també vol dir suscitar en aquell a qui ens dirigim l'energia viva, vital, que esperoni el seu desig d'actuar. He citat una anècdota que explica, em penso que és Benvenuto Cellini, sobre el pintor Correggio, que veient un quadre de Rafael, el qual admirava i li aportava tota aquella alegria, davant de tanta bellesa, el va paralitzar el seu desig de fer i que davant d'aquest quadre de Rafael li va fer dir: jo també sóc pintor. Això és el que hauríem d'esperar de les institucions, d'aquesta transmissió del saber, que aquella persona a qui va dirigida tota aquesta cultura pugui expressar: jo també puc. I aquesta insurrecció de l'energia transformadora en aquesta persona qui va dirigida la cultura a nivell de saber, d'emoció, de forma, de 40% també, o d'aquests 100% de desig que ha de quedar vitalitzat per aquesta trobar la bellesa, el saber i el desig de veritat. I en aquest sentit,
l'associació dels artistes, en parlarà Marc Pateau, que és un exemple viu, en aquest treball de transmissió d'educació comparteix no només el saber, sinó el saber fer, associar l'espectador, l'actor, l'alumne, que aquell que va al cinema sàpiga un dia que és una càmera, que aquell que va a veure una exposició pugui entendre què és tot aquestes arts plàstiques i que el qui sent una cançó tingui ganes de cantar. Això fa que els artistes, i no només els mestres, els traductors, tots aquells que són aquests passadors institucionals, sinó que doni també als artistes tots els recursos, i passa per pressupostos, ja ho sabem, tots els recursos per poder viure i actuar dins de la comunitat social perquè pugui associar-se a la insurrecció de les energies creatives en tots els espectadors. Tots els espectadors, d'una manera o d'una altra, han de sentir en ells el poder de transformació d'un món possible. Així que no només espectadors, sinó que també heu de fer de nosaltres atletes de la cultura. Gràcies, Marie-José. Jo crec que ha estat molt clar. C'est très clair. Molt clar, jo crec que sí, molt clar. C'est très clair. Et ben justement, i pardon. Justament. Voilà. Ara ja he perdut el fil, no me'n recordava que estava aquí. Però el que és important és aquesta traducció, com aquest espectador esdevé també actor, no? Com esdevé còmplice. I aquesta complicitat passa pels artistes, com diu Marie-José, però també passa per la gent. Llavors, el Marc treballa molt sovint, bueno, sempre, amb la gent. I els seus projectes es fan amb la gent i amb la fotografia. I ara ens presentarà un parell de projectes. Pardon, tu n'as pas les écouteurs, mais tu comprends ce que je te dis, d'accord? Voilà, alors c'est à toi. Je te suis, On t'écoute. Bon, alors, c'est compliqué de parler après Marie-José. Ben oui. Elle a tout dit. Non, tu dois tout montrer là. Non, moi ce que je peux vous dire, c'est que je vais vous montrer deux exemples, enfin deux moments de mon travail. J'ai commencé la photographie en 1982 dans un hôpital de jour avec des enfants. 82, en un hospital de dia amb nens psicòtics. I des d'aleshores jo m'estic fabricant eines. A mesura que vaig avançant en diferents treballs, doncs vaig fent eines. I aquí en tenim una. Una eina que vam fer entre uns quants, una associació que es diu Ne pas plier, no plegar. Érem fotògrafs, grafistes, gent dedicada a la comunicació també, i era el 1990-92, i les comandes que nosaltres volíem no ens arribaven. Així que vam decidir formar un grup. I vam dir, fem com una mena d'ONG, perquè vam pensar, és injust que els aturats no tinguin accés a comunicació, en canvi, doncs, un que ven lleixiu pot tenir cartells de 3 metres per 4. I lleixiu o detergent, i vam pensar, doncs vinga, va, fem alguna cosa per poder posar l'espai de la cultura al servei dels aturats. El 92 va ser quan a França van començar a aparèixer col·lectius d'aturats. Els sindicats realment no sabien què era un aturat fins aleshores, una persona sense feina. Era una cosa doncs, molt poc freqüent. I nosaltres acompanyàvem aquests grups, un d'aquests grups, un que s'anomenava La Pesta, i durant un any doncs, vam fer-ne un seguiment i vam seguir-los doncs, a les manifestacions i als moviments de lluita sense produir res, però senzillament ho fèiem per entendre què podríem fer amb ells. Així que els acompanyàvem en la seva lluita. Jo feia fotografies, Gérard Presclavel, que era el meu amic, feia tipografia amb ells, feien pòsters i un dia, al cap d'un any, va aparèixer aquesta imatge. Dos caps mirant-se. Un
que posava urgència al cap i un altre que posava atur i aquesta explosió, no? O sigui, que teníem aquest foc que anava escalfant, no? La por de l'atur fins al moment en què tot això esclatava i entre aquests dos caps estava escrit llibertat, igualtat i fraternitat. Doncs, en complicitat amb el Consell General de Sant Saní, vam poder imprimir aquests pòsters, 120 o 160, i un dia vam anar a veure els aturats i els vam donar aquests pòsters. Allà, amb els rotlles que teníem, vam posar-los sobre la taula, ells ens van oferir beguda i al cap d'una estona vam entendre, bé, de seguida vam entendre que si la nostra feina com a artistes es quedava aquí només a fer imatges, aleshores les imatges no existirien mai. O potser que existirien un dia en una bienal o en un museu, però no existirien al carrer. Aquesta eina de la qual volia parlar era justament aquesta. Aquesta obligació de desplaçar una mica la nostra tasca com a artistes, d'acompanyar els aturats en la seva tasca i en les seves manifestacions, perquè un comitè d'aturats té com a objectiu fer que doncs tinguin els seus diners a final de mes i no tenir imatges, o sigui que els mobilitzava a mida. I un dia doncs, un artista pintor amic també es va unir a l'associació Ne Paplier i vam acabar sent doncs, com uns 100 voluntaris que anàvem a les manifestacions i fèiem una mica de posada en escena juntament amb els manifestants aturats, això que fèiem. I era una mica com la imatge que cobrava vida. Sí que passaré una mica de pressa perquè tant de temps no tenim, però això és un altre moment força extraordinari on m'havien demanat fer fotografies, fer retrats per un congrés que celebraven i vaig fer retrats i un dia vam tenir la idea de col·locar-los també a la manifestació. Són uns retrats que porten els aturats i després aquí al davant la part dels amics que es dedicaven al grafisme. I va ser un moment molt commovedor perquè en general els retrats en una manifestació són més aviat per retre homenatge a un mort o coses així. Va ser un moment realment molt emocionant, molt emotiu. I després vam continuar amb aquesta idea i vam dir-nos, mira, aquesta imatge, si la col·loquem en una altra manifestació, no podríem potser, amb els aturats, crear una història del seu moviment, dins del moviment? I aquesta és una altra fotografia on aquí hi ha altres fotografies i en el fons, al darrere, aquí a l'esquerra, veiem la fotografia anterior. Ho veieu? Així, amb ells, vam instaurar aquesta idea. A veure, quan un està a l'atur, el que vol és sortir de l'atur. No vol quedar-se allà com a aturat per sempre, no? Per a nosaltres era important portar-los cap a un moviment que servís per construir la seva lluita, però alhora també que tingués una memòria. I després hi ha tot una pila d'anècdotes, però tenim temps, no pateixis. Això és un treball que vam fer sobre el moviment d'Algèria. I aquí el que ens preguntàvem era, no sabíem molt bé què fer, i vam dir, a veure, mostrem això? No sabem què fer, i cada dissabte al matí anàvem a la plaça de Châtelet, posàvem allà les cintes adhesives, etc. I aquest és un treball molt més recent, és de Béziers. Allà hi ha un hospital de dia, que és un hospital on la gent passa el dia, venen durant el dia, i és un hospital de dia per adults psiquiàtrics, malalts psiquiàtrics, persones que tenen esquizofrènia, la majoria, i a mi, el Museu de Serinyan em va demanar si m'interessaria fer un projecte allà, a Béziers. Era una beca del Ministeri de Cultura i el Ministeri de Salut, un subsidi, una beca conjunta, per portar els artistes cap a l'hospital. I vaig anar a la primera reunió i vaig entendre de seguida que els pacients d'aquell hospital de dia havien creat una mena d'associació, per dir-ho d'alguna manera, titulat, i li es van posar de nom Art 27. Això recollia l'article 27 de la Declaració dels Drets Humans que estipula que tota persona té dret a una vida cultural, etc.
és l'article que per nosaltres a França és el que regeix els drets d'autor. I això per mi ja va ser una indicació. El fet que allà, en una casa de bojos, no? Gent que aïllem, doncs tenien, havien adoptat aquesta paraula, que per mi era una paraula política, doncs em va animar molt a parlar amb ells. Després, Bézier, l'alcalde és un tal Ménard del Front Nacional. Per sort, el territori, l'hospital no cau dins de la responsabilitat o dels drets de la ciutat. Però vaja, de seguida va venir la idea de la crisi de la ciutat i la crisi dins el cap, no, la crisi al cap, la crisi de la bogeria i també la crisi del museu. Què és aquest museu que no ho ensenya tot? Què és aquest museu que ensenya coses tan específiques però en canvi no ensenya unes cultures determinades? I així vam començar a treballar. La ciutat... A veure, aquests pacients, a més, tenien una característica molt especial. El museu de Serignan els acollia, encara els acull. I anaven cada 15 dies i passaven el dijous a la tarda i allà feien tallers artístics, de pràctica artística. Això vol dir que aquests pacients, que ja fa gairebé 10 anys que fan això, tenen una memòria total d'aquest museu. Allà han conegut tots els artistes, han vist totes les exposicions. És bastant extraordinari. Aquí ho tenim. Això és la seva obra. Així que en un moment donat van començar a pensar en treballar sobre la ciutat. És una ciutat bastant extraordinària, perquè Béziers és una ciutat de resistència. És una ciutat increïble, França. És la ciutat de Jean Moulin i de moltes altres coses. De la revolta dels viticultors. És una ciutat així com una mica revolucionària, no? I avui resulta que té al capdavant a un senyor del Front Nacional. Així que van començar a treballar amb el tema de la ciutat i van saber que un dels pacients, aquell és Ménard, passem, l'alcalde, anem avançant, un dels pacients, Lionel, resulta que viu en un barri on hi ha Sant Afrodís, que està al damunt d'una panaderia, d'una fleca. Sant Afrodís és un sant. Els romans li van tallar el cap. I a França n'hi ha uns quants, com a mínim hi ha uns 10 o 12. I els romans li van tallar el cap, van tirar el cap a un pou, van resurgir les aigües, van pujar les aigües i aleshores va pujar el seu cap també. I allà en aquell lloc van construir-hi doncs, una catedral. I els maçons se'n van enriure i van quedar petrificats. I allò ara es diu el carrer dels maçons. Això doncs, em feia bastant interessant, això de tallar el cap als pacients i reflexionar amb ells sobre com podríem tallar un cap amb fotografia, com podríem jugar aquest joc. Així que ho vam fer. Mira, ens hi vam posar amb alegria, eh? Aquí tenim l'habitació. En general, el retrat sempre és una cosa molt íntima, no? I aquí, en canvi, sempre fèiem els retrats sota la mirada de tothom. Jo els prestava la càmera, etc. I en un moment donat, aquesta història de tallar el cap es va tensar una mica, no? Sobretot els altres, els que no miraven. Així que vam decidir canviar de tema i començar amb una altra. Una història bastant extraordinària. A Béziers hi ha el breviari d'amor, que va ser escrit per un monjo. Enfin, bonjour. Que es deia, ara no recordo el nom exacte, però sí que és un poema octosilàbic que va ser escrit en vell occità. És el primer que es coneix escrit a França, que ja no era llatí, diguem-ne. I ho vam fer
llegir per un poeta i ens vam interessar per coses una mica més alegres i aquest text fa que es trobin la fina amor i la religió catòlica. Aquí tenim alguns exemples d'aquest mural que van fer. Aquí tenim la manera en què van treballar sobre les meves fotografies. I aquí la nostra relació amb el museu, perquè la directora del museu va canviar. Va canviar, va arribar una nova directora i em diu de manera molt clara que ja no podríem treballar plegats, que ella l'havien enviat per dur a terme una política determinada, i això ja m'interessa com a primer per saber què és, com es pot privatitzar el lloc. I això, esclar, em va també suposar un cop per mi, m'enfonsar. Però també em va donar a entendre una cosa sobre la meva feina que voldria compartir amb tots vostès. I és que en general, en aquest tipus de feina, de treball, que anomenem social o el que sigui, amb museus, amb institucions, al final es valora el treball de l'artista, es fa una exposició, etc. Però mai es té en compte el treball que s'ha pogut fer en la institució mateixa on s'ha fet aquest treball. I aquí jo anava a Béziers una setmana de cada sis, i en la setmana en què jo estava allà, de dilluns a divendres, venia gent, mentre en principi havien de venir una tarda per setmana, i ells estaven allà de manera, diria, quasi permanent. La psicòloga estava allà, el terapeuta estava allà de manera permanent, i a França és una cosa excepcional. Jo he treballat en institucions psiquiàtriques, però d'aquesta manera era una cosa extraordinària. I vaig entendre que aquesta institució o que la permissivitat d'aquesta institució va dur una cosa diferent, no? Un espai per tractar els pacients, però no de manera individual, sinó que podia tractar, en parlàvem aquest matí, li vaig demanar a una noia, un moment donat, que em digués alguns records de la seva infància, i em va contestar Jean-Jacques Goldman a Kinshasa. Que ja era una bona resposta. I la sessió després, una de les seves amigues, la Sandra, que arriba amb un barret colonial. I arriba, i sí que va haver un intercanvi important entre ells. Però el que volia presentar-vos era això. El fet que la institució pot inventar formes d'art, perquè l'artista inventa coses, però la institució també pot inventar coses i els pacients també inventen alguna cosa. I després el públic. Jo sóc el meu propi públic, amb la gent amb qui treballo, perquè no hem d'oblidar que el primer públic, quan hi ha un treball d'aquest tipus o un treball de col·laboració amb la gent, ja estem constituint una petita societat, perquè ja hi ha unes formes instituïdes. I per mi, curiosament, quan en parlo amb els meus estudiants, la forma institucional sempre és alguna cosa negativa, perquè és com
un tancament, perquè les institucions, teatre, etc., no s'obre. En canvi, jo crec que el fet que la gent puguin decidir que són ells mateixos responsables del seu pensament i capaços d'actuar, això ho trobo molt interessant. Voilà, je vais m'arrêter là pour être dans les temps. Après, je pourrais continuer, mais potser puc continuar més endavant, però jo crec que m'aturaré aquí. Voilà, échanger les pouvoirs. Je sais pas si j'ai été canviem el poder. Va parler justement de ouais. Qu'est-ce ara que a réagi, parlarem justament de com vas reaccionar quan et vaig proposar una exposició al Jeu de Pomme. C'est à toi. Caetana, tens la paraula. I'm going to speak in English. Parlaré en anglès, tot i que el francès és la meva primera llengua, però com que fa 5 anys estic vivint a Toronto, malgrat el fet que sigui de Quebec, voldria parlar en anglès. Voldria donar les gràcies als organitzadors del simposi i també a la Marta per haver-me convidat a intervenir aquí avui i compartir l'experiència tan específica d'implicar-se o connectar amb els públics al Centre d'Art Contemporani The Power Plank de Toronto. Primer voldria explicar una mica quin és el context on es troba la nostra institució, etc., perquè això també té una repercussió molt gran del que parlaré després amb tothom. El context on treballa la nostra galeria és una de les claus per entendre els nostres reptes i les solucions que proposem des de l'any 2012. Toronto és la capital financera del Canadà, és la quarta ciutat més gran d'Amèrica del Nord, la que té més diversitat cultural a tot Canadà, i allà l'ús del terme multicultural és una de les claus en tots els missatges polítics pel que fa als 5 milions i mig d'habitants que té la ciutat. També hi ha altres dades importants per contextualitzar la situació. 200 grups ètnics diferents i a les ciutats s'hi parlen 160 idiomes, el 50% dels residents de Toronto han nascut fora del Canadà, l'art i la cultura contribueixen amb 11.000 milions al PIB anual de domèstic de Toronto, 174.000 habitants de la ciutat treballen al sector cultural i allà hi ha un 93% més d'artistes que en qualsevol altra ciutat del Canadà. Allà, a Toronto, hi ha 3 universitats amb estudis museístics, d'educació artística, d'arquitectura, etc., etc. També tenim el Ballet Nacional, una òpera nacional, teatre en anglès, en francès, més de 50 festivals de cinema, pràcticament de tots els gèneres i de totes les comunitats. Per tant, l'escena cultural és impressionant. 4 galeries universitàries, 50 centres gestionats per artistes i un nombre enorme de galeries. Aquesta és una imatge de The Power Plant. Nosaltres som una galeria que no col·lecciona i que no té afany de lucre. Tenim fons del govern, de l'Ajuntament i federals i presentem obra d'artistes canadencs contemporanis i d'arreu del món. Ens veiem com una mica com una avantguarda de la vida cultural i oferim un suport a grups d'artistes vius i alhora ens impliquem amb els públics ben diversos amb la seva obra. Fem exposicions, presentem pràctiques avançades en arts visuals, encarreguem obres i produïm obres noves d'artistes, publiquem catàlegs, llibres d'artista, fem conferències i simposis per fomentar el debat i millorar la comprensió i també eines interpretatives que ajuden els visitants a explorar, preguntar-se i reflexionar sobre les seves experiències. I a més, incloem altres àrees de cultura que interactuen o interseccionen amb les arts visuals. Aquí veiem l'espai visual de la nostra galeria, que està al Passeig Marítim de Toronto, prop del llac Ontario. És una antiga central elèctrica de carbó que es va transformar fa 30 anys com a galeria d'art. 800 metres quadrats d'espai expositiu
que s'està transformant constantment per adaptar-se a cada nova exposició i poder satisfer les necessitats dels artistes que hi exposen. Per tant, hi ha molts reptes aquí a l'hora de desenvolupar doncs, un públic d'art contemporani. Moltes vegades l'art contemporani es considera polèmic, no? I obliga el públic a replantejar-se la seva manera d'entendre el món i de veure les coses. En segon lloc, les galeries i els museus que presenten art contemporani, molts els veuen com espais i que els intimiden i que segurament només estan adreçats als que ja en saben, no? Del tema, als rics, als més cultes, i en canvi a Canadà, The Power Plant és una organització que en els darrers 5 anys s'ha marcat com un objectiu treballar amb diligència i amb eficàcia per destruir aquestes barreres de l'exclusivitat amb un comportament doncs, més cordial, convidant tothom, un lloc on els artistes i els comissaris puguin compartir experiències doncs, amb estudiants d'institut o famílies. És un lloc on les comunitats van creant-se, travessant les fronteres d'edat, raça i cultura, i s'apunten a aquesta multiculturalitat del Canadà, donant la mà a tots els sectors. La nostra galeria s'ha convertit en molts anys en la plataforma del replantejament imaginatiu de les comunitats i també és un far d'excel·lència, com hem intentat des de fa anys, mostrant el millor de l'art de Canadà i d'arreu del món. Molts dels visitants que venen sovint em diuen que el Power Plant és un lloc on alguns van a aprendre i a veure obres per primera vegada. Forma part d'aquell 40% del descobriment, no? La nostra llista d'exposicions és molt llarga, amb molts artistes importants que han ofert als visitants moments transformadors que els han galvanitzat. Atam Sateri, Vasco Araujo, Mike Nelson, Dora Garcia, Ito Barada, Franceral Walter i Carlos Amorales, entre d'altres, són artistes que han exposat allà. Artistes amb obres de tots els mitjans, fotografia, pel·lícules experimentals, dibuixos, escultura, pintura. El Power Plant també es presenten les obres d'alguns dels grans artistes canadencs, Michael Snow, Stan Douglas, Jenny Cardiff, tots han exposat aquí i rebent aquest suport curatorial en moments crítics de la seva carrera professional. Aquí veiem una imatge d'una exposició celebrada l'any 2013 a The Gallery, a la galeria. Això és part d'una exposició individual de Michael Lexier, l'artista, però dins de la seva exposició individual també hi havia una intervenció dinàmica a Toronto, perquè aquesta exposició presentava 101 artistes de Toronto. Va ser molt interessant que, com a artista, la seva acció no va ser que hi hagués una exposició individual del qual jo era la comissària, sinó que dins de la seva exposició individual vam incloure una exposició on ell presentava aquests 101 artistes. Va ser un punt d'inflexió que va fer que la conversa sobre l'art de Toronto avancés, i avancés de veritat. Va ser una exposició que vaig comissaria un any després de la meva arribada a la institució. No sé si sempre passa aquí també, però la majoria dels artistes locals sovint pensen que no s'exposen prou a les seves institucions locals, i que una galeria et digui ara presentarem el millor de l'art canadenc i de l'art internacional, mentre en certa manera ells tenen la sensació que s'està oblidant l'artista local, és una cosa doncs, que m'havien dit moltes vegades. Per això jo vaig pensar que si treballava amb aquest artista en concret i degut a la natura, a la naturalesa d'aquell projecte, justament podria obrir la galeria a la comunitat artística i li donaria de fet amb ell la responsabilitat de fer la tria i que aquesta tria no la dictés jo com a institució, com a representant de la institució. En el centre d'aquella exposició de Maika
at the center of the focus. Les qüestions locals eren el centre d'interès. Canadà té una constitució que és difícil, la veritat, i el Power Plant també ha estat pioner en entendre millor l'experiència dels indígenes a Canadà. Annie Potubuk del 2006 ens va ajudar a entendre la vida i l'art inuit contemporani i va destacar les dramàtiques històries de moltes dones inuits i esquimals, diguéssim, i va aportar doncs, informació sobre la vida contemporània i quotidiana al nord. El Power Plant també va representar una exposició de grup, Beat Nation, Art Hip Hop i la cultura aborigen. Va ser una exposició que venia de la Galeria d'Art de Vancouver, que es troba a l'altre extrem del país. I aquesta exposició va tenir un paper similar com el de Nice. Era una mica perquè la gent entengués millor quina és l'experiència dels indígenes i com es veia aquesta hibridització dels coneixements ancestrals amb la cultura actual. Aquesta és una exposició que tenim actualment a la galeria. És un artista jove d'Anishinaabe. No es tracta de fer aquesta mena d'exposicions una vegada i ja està, i que s'aturi la conversa, sinó que es tracta que la institució també mostri aquest interès en l'altre i que això la institució ho vagi desenvolupant amb constància i al llarg de molts anys. Una de les crítiques constants de les institucions culturals de Toronto i de tot Canadà és l'observació que sembla que presenten artistes blancs per a públics blancs. I aquí el Power Plant ha tingut l'atenció, ha parat molta atenció a aquestes crítiques i fa molts anys que presenta un programa d'artistes d'arreu del món, des d'Orient Mitjà fins a Àsia, Amèrica Llatina, Europa, Estats Units i Àfrica. I ha ofert una plataforma pública per a veus procedents d'aquestes regions. Alhora, també ha presentat aquests artistes sempre d'una manera que provoqui una lectura social més àmplia de la seva obra i de les seves implicacions. Més que no pas presentar un art exòtic d'un artista exòtic per a aquells que busquen una mica anar a la moda. El 2015, una exposició titulada La conversa inacabada, descodificació i codificació, va començar amb APB de Londres. Va ser una exposició espectacular. Combinava la feina de Jonah Kafra, Steve McQueen, Terry Atkins, Shelley Kelly i Sven Agosenier i Zeynep Zedira. Oferia una crítica postcolonial molt àmplia de les històries de la postguerra i de les sublevacions. Aquí jo aniré mostrant imatges de persones de veritat que estaven a la galeria. Tot allò que fem nosaltres, per molt que tinguem una presència molt important a la web i en diferents xarxes socials, de fet, per mi la raó de ser de tot allò que fem és justament aconseguir que el públic estigui allà, al davant de l'obra d'art, perquè les xarxes socials són una mica com l'experiència de veure... No són com veure l'experiència d'estar al davant, de cara a una obra d'art. No és el mateix que veure-les a la pantalla d'un telèfon o d'una web. Així que arribar a nous públics és una de les bases de la nostra missió. Nosaltres només fem exposicions temporals, no col·leccionem. Per tant, quin és el llegat que podem deixar? Doncs fent encàrrecs d'obres d'art i aconseguint que la gent vingui de manera presencial i pugui interactuar amb la nostra obra. Així que ara ja tenim aquesta sensibilitat a la diferència cultural a la galeria i ho hem fet redefinint i redefinint la missió de la institució en el sentit de la inclusivitat i trencant els compartiments estancs que separa els públics pel que fa a races i cultures. Una cosa que em va quedar molt clara, abans he mostrat aquella exposició, Beat Nation, quan es va presentar el Power Plant, tota la galeria va ser envaïda per artistes i per públics que eren aborígens del Canadà
que vivien a Toronto. I després, quan van fer l'exposició Unfinished Conversation, la conversa inacabada, em va sorprendre que moltes qüestions del postcolonialisme que no estaven tancades també es referien justament a aquesta gent, als aborígens. Era un públic que normalment no ve, així que a mi va quedar clar, a mi i al personal, que una de les coses que sempre hauríem d'esforçar-nos per fer és trencar aquests compartiments estancs. En tots els programes que fem, és important que nosaltres també parem atenció al fet que no només convidem a oradors dels grups indígenes per parlar de grups indígenes, o que només convidem negres o asiàtics, que la raça sigui el tema que atragui a la gent a un debat. És una mica el que deia la Marie Joseph, no? Que l'idioma, les llengües s'han de traduir, perquè les persones puguin tenir-hi contacte, no? Doncs, a través dels programes públics que fem, sempre ens assegurem que portem un ampli ventall de persones que pugui adreçar-se a totes aquestes obres que nosaltres presentem a la galeria des de perspectives diferents. Aquí tenim una imatge. Quan pensem en els públics, des de fa 4 anys, cada any fem un esdeveniment amb estudiants de postgrau i els demanem que vinguin a la galeria, que estiguin a l'exposició, de vegades ens els emportem a veure una mica doncs, les sales que no es visiten normalment, les reserves, parlen amb el personal. Aquí veiem uns estudiants que estan llegint Finnegan's Wake i estudiant una obra de Dora García. També ampliem, ho portem al públic fora del regne de la galeria. Això és un programa que es diu Power Youth, la joventut al poder. Aquí anem a les zones més pobres de la ciutat i treballem amb organismes, amb organitzacions que estan allà. Tenen com si diguéssim clubs d'esplai, podríem dir, i convidem artistes. Convidem artistes locals que estan allà, en el centre de tota l'actuació, convidem els joves, i en aquests grups després també venen al Power Plant, perquè la distància física entre la nostra organització i aquests grups, cosa que potser a nosaltres no ens semblaria res, per ells és una distància increïble, que atura, o que fa que la gent no pugui travessar aquell llindar. O sigui, que no només anem a acostar-nos amb ells, sinó que els portem també a la nostra galeria perquè puguin veure les nostres exposicions. També tenim programes per nens i pares. Venen a la galeria, visiten les exposicions i després fan un taller actiu i cada... les hem fet repetidament i una cosa que em va sorprendre és que aquest programa es feia 4 vegades l'any i jo vaig augmentar-lo a unes 8 vegades l'any i gràcies a un subsidi del govern vaig aconseguir doncs, fer aquest programa d'activitats per pares i fills cada 2 setmanes i des d'aleshores la gent ve, s'apunten, reserven i tal com he vist la primera imatge del Power Plant, doncs estem envoltats d'organitzacions o de barris plens de blocs de pisos i la gent d'allà doncs començava a venir de cop perquè els oferíem un programa que venia que es feia cada 2 setmanes, no programes molt esporàdics. Això és una activitat sobre Franz Erhard Walter, que és un artista molt conceptual. I com que la seva obra insisteix en que el públic s'impliqui, va funcionar molt bé amb gent de totes les generacions. Això és una altra cosa que també em sembla importantíssima, perquè sovint les institucions es concentren només en els joves o només en els d'avantguarda i obliden que és molt important que les institucions s'adrecin a múltiples generacions. També tenim una sèrie de conferències internacionals i aquí portem oradors interessantíssims d'arreu del món i aquí la galeria està pensant en molts públics diversos. Els nostres públics poden ser els joves o famílies, però també poden ser professionals del món de les arts, gent interessada en ampliar els seus horitzons. També tenim converses on tenim l'artista al centre que parla amb algú, simposis amb universitats,
amb professors i artistes, performances d'artistes locals, aquests tallers. Això són gent normal i corrent. Estem intentant crear un entorn on barregem públics. Això és un taller fet específicament per als artistes. És a dir, és una cosa que també resulta molt important per mi, no? No oblidar els artistes, que són una comunitat a la qual hem d'adreçar-nos també, amb qui hem de dialogar. Hem creat, per sort per mi, trobo, vaig trobar dos donants que cada any em donen una quantitat increïble de diners per poder crear un programa per als membres que oferim a artistes. I això també ha tingut una gran repercussió, ha millorat molt la nostra institució i sí, ja sento que m'estan dient que vagi acabant. Voldria afegir que, com a directora d'una institució, jo sempre vull crear un entorn on els meus visitants i el meu públic sigui un públic que es concentri en el que està fent, que sigui dinàmic, que qüestioni, que posi en tela de judici allò que fem nosaltres a la galeria, perquè un públic passiu fa que els ciutadans siguin passius, així que el museu, com a espai de conflicte, de debat, de reflexió i de ciutadania, per mi és fonamental. Gràcies. No tenim temps per parlar, no? Sí, no, digueu-me. Dic, si voleu, formulem les preguntes i ho convertim vale, en debat, molt bé, que ens queda vinga. Molt poc marge. Okay. Com han fet exposicions molt completes yeah, i molt perfecte. Interessants, ens ha quedat menys temps. Molt bé. Us plantejo, heu parlat de multiculturalitat, heu parlat de les emocions, heu parlat de l'espectador convertit en actor, heu parlat de que la cultura era respirar i era la respiració de l'ànima, de l'aspecte social de la cultura. Jo us volia plantejar un repte desagradable. Apa. I és, la cultura pot ser immoral? És més, hi pot haver art i cultura que en lloc de tenir una voluntat social o a favor de la convivència o de la multiculturalitat o de les emocions, pot estar al servei de l'opressió, de les dictadures, de la maldat? Pot haver grans artistes, grans creadors que siguin immorals? És a dir, l'art es pot permetre trencar els valors de l'ètica? Marie-José, je pense que c'est une question qui est adressée à toi. C'est pour tout, eh? Jo sí, si tu expliques les conflits du monde, cal explicar els conflictes del món o resoldre'ls, doncs millor que millor. Enfin, si je peux répondre no sé si puc fer una resposta ràpida a aquesta pregunta, perquè sé que no tenim gaire temps. No contestaré en termes morals, perquè la paraula moral deixa pensar que intervindria el bé i el mal en l'àmbit de la creació. Voilà. Donc, qui dit morale va parler en termes de... va parler en termes de valeur... Qui diu moral fa pensar en valors, en bé, en el mal. I una de les coses importants és que hem d'entendre que quan parlem de cultura, quan parlem d'art, el que oferim a totes aquelles persones a qui va dirigits aquesta alegria, aquest pensament, constitueixen una zona de llibertat total, una zona d'indeterminació en la que qualsevol binaritat, com poden ser regions de no contradicció, poden ser règims sexuals, tot allò en el que podríem oposar el bé al mal, els homes a les dones, els negres als blancs, tots aquests règims disjuntius són és allò que justament la cultura no vol. Evidentment, hi ha un risc quan ja no es fa aquesta separació, aquesta diferenciació,
entre mascle i femella, bé i mal, veritat i falsedat. Això suposa maneres de veure que no són morals, sinó que són responsabilitats ètiques. Responsabilitat ètica, que és una altra cosa, d'aquella persona que construeix un saber, un gest d'art, un poema, etc. Quin lloc ocupa? Quin és el lloc que deixa en aquesta persona a qui s'està dirigint? Si he escrit un llibre que es diu La imatge pot matar, és potser per parlar de la violència de les imatges. Es pot mostrar tot? O la imatge del crim ens torna criminals? La meva postura és que sí, que es pot mostrar tot, però no de qualsevol manera. I les persones que ofereixen, construeixen una manera de fer i assumeixen una responsabilitat. He pensat, m'ha agradat veure que les converses ens han dut aquí, perquè penso que hem de parlar de la manera en què hem de compartir la cultura. La cultura ha de formar part d'una conversa. Aquesta conversa és possible perquè els poders crítics del pensament tinguin lloc. Hem d'arriscar-nos a deixar de banda aquests règims disjuntius i substituint-los per una reflexió crítica. No sé si som responsables d'allò que fem. I quan dic que ho podem mostrar tot, he pensat, per exemple, he parlat amb nens sobre la qüestió de la pornografia. He parlat amb nens de 9 anys que miraven pornografia d'amagat. I era apassionant. El pare i la mare no ho sabien, però ells miraven. I per què? Perquè volem veure, deien, perquè volem saber. Perquè tenim curiositat i ens fa riure, ens fa gràcia, perquè està prohibit i també du a una excitació, no? Aquesta excitació de veure allò que no es pot veure, de fer el que està prohibit. Però finalment, la pregunta que es feien aquests nens era per què miren això els pares si per ells no està prohibit? I aquesta és la pregunta. Perdoneu, en català. Aquí tenim a Pató, que és un fotògraf, no? I jo pensava en Leni Riefenstahl, per exemple. La fotògraf dels nazis, perdó, la directora de cinema dels nazis. Clar, és una gran cineasta, forma part de la indústria i de la cultura del cinema i al mateix temps ha estat al servei de la perversió més extrema. Quan parlem de dimensió social, podem parlar també de la dimensió social de l'art en el sentit pitjor del terme? Entenc el concepte de Marie-José sobre el bé i el mal, però intentava anar una mica més enllà. Què fem amb l'art que està al servei de la maldat, de l'opressió, de la dictadura? És a dir, perquè, clar, nosaltres, aquí... L'art n'est pas au service de l'opressió. L'art est au service de l'opressió. L'art n'est pas au service de l'opressió. Però a veure, què és això? L'art no està al servei de res. Jo no crec que hi hagi un art al servei de la maldat ni un art al servei de la bondat. Home, si fas pel·lícula quasi, sí. Evidentment pots fer pel·lícules nazis, pots també fer prendre vídeos mentre estàs assassinant a 400 persones o decapitant a un altre. És igual, això ho podem fer. El que passa és que a mi em sembla que estic d'acord amb la Maria José que aquesta espècie de dicotomia mal i bé, etc. Abans m'has preguntat, què et sembla si a la introducció parlem de fer un homenatge a les víctimes de Londres. Jo t'he dit, bueno, les de Londres, les de Síria, dic, no acabaríem mai, no podríem fer el seminari aquest o aquestes jornades, perquè realment cada dia hauríem de fer un minut de silenci, per molta gent que no coneixem. Però és que els de Londres els coneixem, aquests són més simpàtics. Ja, perquè no, ja ho entenc, però ara estic caricaturitzant per dir,
És que el mal no solament està a davant de Westminster, ahir o abans d'ahir. Jo estic d'acord, Marta. Vale. Només intentava que molt sovint, quan parlem de la dimensió social de la cultura, sí, pensem en positiu. Pató parla, per exemple, d'ajudar les chômeurs, no? Parlàvem de la multicultura, parlàvem de convertir l'espectador en agent de les emocions. És molt bonic tot això, però tanmateix tots sabem que a vegades han estat al servei també de grans maldats. I era intentar posar damunt de la taula... Sí, és la paraula maldat. Com ho veieu? Marc, volia parlar? Marc. Ouais, no, jo ja estic, no? Je voudrais dire au moins une chose. Attends. Ouais. C'est que je ne supporte plus qu'on m'explique que Leni Riefenstahl... És que es digui que Riefenstahl era una gran artista, era una esteta. No era una artista, perquè si ella hagués estat artista, hagués produït un efecte d'emancipació i de dignitat i d'alliberament. No va ser un artista, sinó que va ser una persona que va poder treballar la forma. Era una esteta, però no era un artista, Leni Riefenstahl, per res. I l'operador, el càmera de Leni Riefenstahl sí que era un artista. Va fer una pel·lícula, El cavall de cer. Una pel·lícula encarregada per Goebbels, que volia que aquesta pel·lícula es posés al servei del nazisme. L'havia demanat el Goebbels i estava tranquil·líssim, perquè com que ell era el càmera de Leni Riefenstahl i es va trobar al davant d'una pel·lícula que era justament un objecte d'art. Així que es va prohibir la difusió d'aquella pel·lícula. I el cineasta Silke, càmera, va acabar a l'hospital psiquiàtric i castrat. I la Leni Riefenstahl el van a rescatar poc després. Per què? Doncs perquè Goebbels volia tenir Eisenstein, però no arribava, no ho aconseguia. Marc. Sur les chômeurs, il s'agit surtout pas d'être au service des chômeurs. Sobre els aturats, no es tractava d'estar al servei dels aturats. Aquí estàvem intentant fabricar eines per ells, però recordo l'Anna Arendt, que parlava i deia: s'hauria de lluitar contra les persones que els donen diners, una mica, no? Com es poden fer eines amb la gent perquè ells mateixos les aprofitin i les utilitzin. Sobre les qüestions socials, atenció, no, perquè de vegades per als museus i per les institucions, etc. Tot això no sigui com una excusa. I respecte a les institucions, a veure, a mi ja m'agrada la meva pròpia barbària. Jo penso que sóc capaç de fer violència i de moltes coses, i en canvi el que m'ajuda justament a evitar-ho és la cultura, és l'art. I això només pot produir dins un moviment. No és que hi hagi un llegat que ja tenim aconseguit. Puc convertir-me en un bàrbar d'un dia per l'altre. I tinc moltes esperances. És justament el moviment de la cultura el que és important, els debats. I d'això, en això hi hem d'estar d'acord. Però creus tu que els museus pot acollir aquests ciutadans encolaritzats? I com podríem fer-ho? Perquè els ciutadans sovint estem enfadats, gràcies a Déu i gràcies a tots nosaltres. Com pot fer-ho el museu actualment? Tu, que no treballes en un museu, justament per això t'ho pregunto, no? A tu, quin és el nostre paper de museus? Com podem acollir aquests ciutadans enutjats? Jo tinc un exemple concret. Ho vaig viure justament fa dues setmanes, unes obres de teatre que s'estan fent a Aubervilliers, que és una obra que es titula Institucions, i aquí al Teatre de Aubervilliers van decidir acollir immigrants, gent sense papers, i treballar amb ells. Per començar van fer una obra de teatre i després van fundar una escola per aprendre a parlar francès, a escriure, i ara acaben de muntar una obra de teatre, la directora del teatre acaba de muntar una obra, i la primera part d'aquesta obra són uns textos. Moltes coses. I la segona part
Allà a l'escena del teatre hi ha com uns 60 immigrants que arriben a l'escenari i fan classe allà, dins l'espai del teatre, i es pregunten sobre com escriure una carta a un cap d'una empresa que ha acomiadat a un treballador sense papers i que no li paga. I aquí es produeix una dificultat, no? Estar allà dins la sala i mirar-se això que passa, i alhora un de seguida entén els jocs. Tot allò que pot passar i com es poden transmetre les coses. No es tracta de transmetre el saber d'una a l'altra, sinó de transmetre a una altra persona la capacitat de fer-se seu aquest poder. Això és el que tenia al cap. Sé que aquest teatre s'ha de restaurar i la idea de la directora, que va ser acceptada tant pel Ministeri com per l'Ajuntament, va ser crear una llar per treballar amb immigrants i dins d'aquesta llar col·locar-hi el teatre. I no ser el teatre el que acollia els immigrants, sinó al contrari, els immigrants acolliran el teatre. No sé, tot això no sé com es pot transposar a un museu. Però també hi ha exemples en tot això que ens has mostrat. Hi ha exemples, justament, no? No sé si es podria ensenyar les últimes diapositives meves. Però si no, no es tracta de jutjar tampoc la qualitat de l'obra d'art. Sí, el fet de treballar amb gent... Sí, em sembla que sí, si tenim un momentet. Es pot posar l'última diapositiva, sisplau, meva, o una de les últimes? A veure, una mica més aquí. Aquí tenim aquelles imatges que vam fer nosaltres, i com que no podíem exposar al museu, vam exposar a l'hospital. Vam fer aquestes imatges. Això va estar exposat un any. Ara ja no hi és, ha desaparegut. Però són els pacients. Els pacients s'exposen ells mateixos dins el mateix hospital. Senzillament ho volia mostrar una mica, no? Bueno, Marta, potser vols... És important... És important centrar-se en l'obra. Crec que el museu, com a lloc cultural i com a lloc d'intercanvi, ha de ser un lloc de debat. I no sé com són les coses aquí, però a Toronto, si fem servir aquesta si convertim les persones en objectes, si comencem a fer servir, a treure del seu context original la representació dels altres, el públic constantment ha d'estar negociant, o fins i tot no negocia, ha d'estar parlant amb el públic en general. La història dels museus i els museus moltes vegades ha intentat apropiar-se als objectes de les altres cultures i presentar-se com el museu concebut com el segle XIX. Aquests valors intel·lectuals que diuen, encara que un tingui un objecte d'un ritus religiós que mai no s'hauria de presentar en públic, nosaltres com a institució decidim fer-ho. Doncs bé, al Canadà el que és interessant i que obre molt el discurs és justament que els ciutadans miren allò que fem com a institució i no tenen por d'aixecar-se i de contestar o de protestar contra el que fan les institucions. Fa 25 anys a Toronto va haver-hi una exposició al Museu Reial d'Ontario que es titulava Cap al centre de la foscor. Parlava de l'Àfrica. Va ser el primer títol que tenia, però després la va titular Cap al cor de l'Àfrica. Va haver-hi manifestacions i durant 25 anys va haver gent que va negar-se a entrar en aquell museu perquè la representació de les persones d'ascendència negra s'havia fet d'una manera completament deplorable, que avui no es faria de cap de les maneres, però si 25 anys més tard
La institució va presentar disculpes oficials als membres de la comunitat i el nou director, que és dels Estats Units, el primer dia que va arribar va dir això, no podem deixar-ho podrir-se tant de temps. O sigui que el públic, un públic informat i compromès, no farà com al segle XIX. No permetrà que siguin les institucions les que dictin com presentaran les coses, igual que les persones que tenen problemes de malalties mentals o el que sigui. Penso que això fa que la comunicació amb el públic sigui molt més interessant, perquè hi ha un veritable intercanvi. Nosaltres, com a directors d'institucions, sabem que ens hem de formular les preguntes correctes abans de fer un pas. No és que sigui una censura, sinó que es tracta de respectar ben bé el públic amb tot el valor que té. Quanta gent ve als museus, etc. Jo sé que és una de les problemàtiques que preocupen a tota la gent que està treballant, que ha vingut aquí avui, no? Com portem a la gent als museus? Tenim que crear necessitats? És que tenim que crear desig? És que tenim que crear les dues coses, necessitat i desig? L'altre dia estava amb una taula rodona a la Tate, i un dels panelistes, l'Oco Envisor, va dir: és que tots els museus tenim un angle mort. Si no coneixem quin és el nostre angle mort, no tindrem mai, no solament una audiència, la gent no ens entendrà, no sabran, no tindran necessitat de venir al museu. I em sembla que avui és important, sobretot, de poder investigar què és un museu avui dia, què és un museu d'art contemporani i qui són les persones que estan interessades en aquest museu. Hi ha un llibre molt maco que ha escrit una psicoanalista que la Marie José coneix molt bé, la Júlia Cristeva, que es diu, en francès es diu Je me voyage, que en català seria jo em viatjo. I jo penso que els museus avui dia tenen que viatjar-se, però no vol dir sortir fora, sinó justament portar tot el que hi ha de fora a dintre perquè la gent pugui tenir interès, no solament anar a reconèixer aquell 30% que ja saben, el 30% que potser saben una mica però no sé què, i després el 40% diuen ai, descoberta. No, és descobrir el 100%. El 100% de l'experiència d'un museu té que ser una experiència d'emoció i de coneixement. Gràcies a tots. Bé, s'havia promès una taula intensa i plena de conceptes i així ha estat. Gràcies a tots i a totes. Demà sabeu que tornem a les 10 del matí amb la segona sessió. Hi haurà una taula de cultura i tradició i una altra de la percepció que té el món de la cultura catalana. Per tant, quedeu emplaçats, tots aquells que us vagui i us vingui de gust, demà a les 10 del matí. Gràcies.